sota l'ombra i ja amb l'amor d'una partisana morta per llibertats. Dels líders i polítics independentistes i d'una forta repressió de tota... Si alguna de vosaltres teniu ganes de dir alguna cosa... Ah no, ja pot ser petit suït, Olga, petit suït. Com es diu? Petit suït. Encara menos. Aquest el del petit. Encara sí, encara n'hi ha. dels divendres davant a Tarragona per exigir la república a totes les persones que ni de cap associació civil ni de cap partit polític pel que no hem de pagar. Us recordem que en qualsevol moment podeu intervenir o participar en l'acte, ja que és un acte lliure 100%. República Independent de Catalunya, des del poble, i tenim molt clar que sols el poble salva el poble. Les diferències al mateix sac. Mentrestant, ens toca de veure i sentir l'espectacle de la... ¿Qué es esta radio que hay por ahí?